Bé, ara parlarem de què és el dol. El dol és aquell procés que es produeix davant d'una pèrdua i, com hem dit a l'inici, no totes les pèrdues són morts. Quins tipus de dol tenim? Bueno, clàssicament, a la literatura es pot arribar a classificar el dol en 8 tipus. L'anticipat, l'absent, el retardat, el complicat, el mascarat, el crònic, el no anticipat i el patològic. Destacarem només 2 d'aquests per tindre una miqueta més de complexitat. Recordar que el dol complicat és aquell que hem de vigilar més des d'atenció primària perquè és el que pot degenerar el dol patològic. El dol complicat es produeix quan hi ha antecedents de pèrdues o dols previs que poden haver estat complexes o per situacions personals o familiars que facin que la persona pugui preveure's que pugui degenerar a tindre un dol patològic. Recordar que el dol patològic des d'atenció primària no estaria bé que el tractéssim nosaltres, sinó que és el que hem de derivar a atenció especialitzada. I per acabar, recordar que qualsevol pèrdua pot generar un dol. I com hem dit, les pèrdues no només són morts. Podem tindre diferents tipus de pèrdues. Per exemple, les pèrdues relacionals. Són aquelles que es produeixen quan hi ha una separació, ja sigui amistosa, una separació de parella o laboral. Hi ha un canvi laboral i per tant hi ha una pèrdua de contacte amb certes persones que tu tenies fins ara i això pot degenerar a un dol per pèrdues relacionals. Un altre tipus de pèrdues poden ser les de capacitats. Les pèrdues de capacitats parlem no només a nivell físic, també a nivell psíquic o intel·lectual. Són aquelles pèrdues que es poden tenir quan, per exemple, hi ha una amputació o hi ha un dany, una lesió a nivell d'un membre que això incapacita a la persona per realitzar la seva tasca o la seva quotidianitat. Això li pot produir i degenerar un dol. Un altre tipus és el material, les pèrdues materials, no només per davant d'un robatori, que això ho podria generar, també davant de catàstrofes naturals, com incendis, tsunamis, etc. I per últim, pèrdues evolutives, és a dir, fer canvis d'etapes al llarg de la nostra vida i això també pot generar dols per aquests canvis. Un clàssic podria ser el moment de la jubilació, que hi ha una pèrdua d'una activitat quotidiana, laboral, i ara què? Doncs això pot generar un dol.